El primer que preguntem és per l'edat. Sí, us pareix bé. Quin any fas néixer? 1948. L'any 48? En general. Molt bé. I, bueno, ja m'has dit que ta mare és d'Artana, era d'Artana. Sí. Ton pare era d'ací. Sí, Batista Cerqueta, de Nules. Nascut ací, Llauraor, m'imagine. Clar, clar, clar. Sí. I tu també has sigut Llauraor o has sigut... No, no, tu has fet... Mestre. Tu eres mestre, sí. Soc mestre d'escola. Ho sabíem, clar. Especialista en social, matemàtiques, i vaig acabar fent-me d'educació física. En la primera promoció que va haver, me vaig enganxar. I des de l'any 89 m'ha dedicat exclusivament a l'educació física. Des de l'any 89? Sí. És que antes no havia especialistes. Clar, clar. Per això. Clar. Clar, doncs tu tens formació universitària... Sí. Normal, en un mestre. Sí, home, però... T'ho dic perquè no sé si era molt habitual. En Nules, tampoc són unes fetges molt remotes, però... En aquella època estudiava poquíssima gent, molts poquets, eren 15 o 20 persones, no res més. I el teu cas, com va ser un poc? Com te vas decidir? Doncs mon pare llauraor, ma mare també de família llauraors, el roqueix d'Artana. Imagina't. I ells no van voler per res del món que jo anar al camp, doncs se van empenyar, en fi. I me vaig fer mestre, si no passa. I on has treballat, més o menys? He treballat en Móra d'Ebre, Móra de Nova, i després hi ha Nules, al col·legi Pío XII. I faltant 5 o 6 anys per jubilar-me, doncs me vaig passar a l'institut de secundària, vaig acabar la meva vida laboral, 40 anys d'ensenyança, a l'institut de Nules, dona d'educació física. Clar, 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 clar. Bueno, ja hem parlat que els motius que t'entrevistarem era, d'una banda, els jocs esportius. No sé si m'ho podies contar, com se te va ocórrer, com va funcionar la idea, no sé, des de fa... Jo he sigut sempre un apassionat, bàsicament, de l'atletisme. Jo era atleta de jove i, fins que vaig poder, vaig fer atletisme. A més, era la meva passió. Des de la mili o antes? No, des d'antes. Ja vaig fundar el primer club d'atletisme de Nules, el UG Nules, l'any 68, a 5 Nules. Ja entrenava gent, sí. Ja tenia algun campió d'Espanya de llançaments antes de fer la mili. I, bueno, després de fer la mili, me'n vaig anar a Móra d'Ebre i l'any 77 a Móra d'Ebre, l'enginyer que construïa la central nuclear d'Ascó, Andreu Reguer, se va posar en contacte amb mi per veure si seria factible muntar uns jocs esportius escolars comarcals. Jo li vaig dir que no per l'assumpte econòmic, ell em va dir, per els diners no te preocupes que m'encarregueu. Tenia molt de mà, empreses de molts de milions. Total, que vam muntar, ell va ser la persona que es va posar en marxa, jo vaig ser la seva mà dreta. Després ell se'n va marxar i a partir de marxar-se ell, jo es vaig agarrar jo i vaig seguir muntant els jocs esportius de la Ribera d'Ebre, allà en Tarragona. Comprenien diversos pobles, en fi. I després, en l'any 82, el curs 82-83, vaig vindre a Nules i el primer any me vaig passar de vacacions i l'any següent vaig proposar a la reunió d'APES i de col·legis de Nules, vaig proposar fer els jocs esportius iguals ací en el poble, que teníem l'avantatge que teníem 5 col·legis i que no feia falta desplaçar-nos, perquè estaven tots en Roma. Van haver oposicions per molts costats, perquè pensaven que no era viable, i el concejal José Luis García em va dir que comptava amb el seu recolzament, total que van tirar avant i van muntar els jocs esportius escolars de Nules. En principi eren uns jocs que a part des de la Ribera, jo crec que eren únics en Espanya, perquè cada edat, cada any de naixement, era una categoria. Entonces, els xiquets que tenien edat natural de primer competien entre ells, els de segon, els de segon, tercer, quart... I no se donaven aquestes categories que n'hi ha dos o tres anys de diferència amb el que els xicotets no té res a fer. Cada un competia en els iguals. I després en els deports de conjunt, balonmano, baloncesto, futbol sala, l'originalitat va ser que cada col·legi feia equips A, equips B,
equips C i equips D segons la gent que tenia. Entonces, els bons jugaven només contra els bons. La categoria dels A's era una, la dels B's dins de la mateixa edat, la dels B's era una altra, la dels T's era una altra. En la qual aconseguíem que s'evitaven aquests abusos dels equipos molt bons contra els equipos molt grans. Els equipos que eren molt bons, els A's jugaven entre ells, els B's contra els B's i els C's contra els B's. Jo en Pio XII vaig tindre les meves participacions normals en Pio XII eren al voltant del 95% per cap amunt de l'alumna. Tot el món participava, sí, sí, sí. A part de, clar, jo que, a part de, no està res, però era un poc fanàtic, això és la veritat, tot el tard, no? Collons, és que m'hem passat, no? Deixin a la bona cosa. I els jocs van ser, vamos, van ser un èxit tremendo, van ser campions d'Espanya, rècords dels jocs, millors que els rècords nacionals. Teníem, vamos, va haver un any que van traure tantes o més medalles que la ciutat de València en els campionats autonòmics, sí, sí, sí. Començàvem ja en primer a fer atletisme els xiquets i a més havia molt d'interès, molt d'interès. Nosaltres en els campionats provincials no participàvem siquiera perquè no teníem temps, era tot l'any, tot l'any, tot l'any, tot l'any. I, vamos, jo tinc una anècdota jugant contra l'equip de les Alqueries de Balomano del Niño Perdido, que eren els campions provincials infantils. Van jugar en sa casa, van jugar així, allà es van duplicar de gols, 25 a 13 i així 25 a 12. Contra els campions provincials. Que barbaritat. El meu col·legi. I com a cosa curiosa, aquest any ni siquiera van poder guanyar destacats el campionat local. Va haver un triple empat entre tres col·legis. Vol dir que el nivell era altíssim. En fi, després jo l'any 84 la cosa m'ho vaig deixar, estava molts anys i ho han agarrat i ara continua els jocs. Potser han perdut ja l'espírit que tenien, però és que allò era molt difícil. Allò va ser una evolució. Clar, clar. Que barbaritat. Però tu vas seguir entrenant uns dies, clar. Sí, jo, és que a part d'això, jo entrenava atletes. Jo anava a la Selecció Nacional d'Atletisme, d'entrenador de llançaments. Jo tenia dos atletes, que eren Sergio Moliner i Víctor Roca, que van quedar campions europeus de la FISEC, en llançament de pes i disc. Després, Sergio Moliner va quedar campió del món en la gimnasiada en Barcelona. I, en fi, i rècords d'Espanya, doncs, acabes de rècords d'Espanya. I això m'ho vaig deixar en l'any 91. Me vaig quedar molt defraudat del concepte de l'atletisme que n'hi ha en els que teníem l'espírit cuperteniano i després els que vivien de l'atletisme. No tenia res com. Vaig quedar molt decepcionat i ho vaig abandonar. Jo sé de l'època que vaig ser el famós Martínez, el llançador de pes, Manolo Martínez, que ha tornat amb mi diverses vegades. Hem estat junts en concentració. Jo sé de l'època que ell vaig ser. Ell vas començar a vindre en el i després això m'ho vaig deixar l'any 91 i no res, com ja estava dins de les peces perquè la feien els meus llançadors, doncs jo vaig seguir fent peces i l'any 2002 vaig debutar en el campionat, vaig quedar campió d'Espanya, vaig fer el rècord d'Espanya i d'entonces fins l'any 2014 que ja pràcticament ho he deixat per problemes d'ombros i perquè ja estic mentalment molt cansat d'esforç. Tota la vida. Vaig quedar l'any 2010 campió del món en bat de Pérez Banca, categoria Màster 5, vaig fer rècord del món. Després l'any 2011 vaig quedar campió d'Europa en Irlanda, en Limerick. Com a millor alçaure europeu de més de 40 anys, de tots els pesos, i el 2013 campió del món en Emmeloord, en Holanda, i això va ser pràcticament la meva despedida. Vaig fer un parell més de campionats a nivell nacional i m'ho va deixar. Molt bona despedida, mare. No m'ho haguera esperat. Clar, clar, clar. I tot això, que realment és molt sorprenent i molt brillant, òbviament, ¿se podia fer des de nules o com ho feies tu? Perquè, no sé, és que no hi ha context. Sí. Home, en nules no hi havia possibilitats. Però
quan un es torta i s'empenya en algo, no? Encara que no tinga possibilitats, pues, si té força de voluntat i té interès per seguir, pues, se pot aconseguir. Jo, de fet, jo he entrenat sempre en nules, és més, jo no he fet mai, a mi no m'ha ensenyat mai ningú l'atletisme, que el llançament de pes a nivell nacional estic considerat encara un dia una autoritat, però és tot autodidacta, tota la base d'hores, pensar, i molt de pensar. I el de les peces, pues, entrenar, i sí que per anar als mundials me n'anava a València, concretament la que més tenia porta, al gimnàs Joado, on hi ha gent molt forta i que sabem molt de peces, i allí acabava de posar-me, quan tenia que alçar 170, 180 o 200 quilos de pes, així només no podia fer-ho, perquè una, perquè no hi havia prou peces, i dos, perquè era un perill. És un perill, perquè això és perillós, que se pot escapar la barra, una vegada m'ha passat. Necessita sempre un home molt fort darrere, que te traga la barra de la mà en cas de que hi hagi perill. I per això m'he anat allà. Clar. A quart de Poblet. Així, sí. Bé. Bueno, Nules continua estant molt, en fi, molt alt en temes de deport, no? Ara els xiquetes de la natació rítmica han guanyat medalles. Jo no sé si tu tens alguna cosa que veure. No, que hi ha aquesta tradició deportiva, no només en les xiquetes. Home, jo els jocs esportius són cosa meva, no? Ajuda de gent, però va ser una idea meva. I, en fi, tot el que ha així d'ahir, pues, algo tinc que veure. I, des de luego, pues, Nules, en deport, naturalment, que sóc un referent, no? Sí, sí, totalment. Però crec que són coses que, en les que jo tinc poc a veure. I això és la veritat. Millor per l'ambient que s'ha creat, no? Pot ser que sí, però res més. Eh? No de manera directa, no. De manera directa, no. I a nivell de festes i tal, no sé si tens alguna relació implicat en coses d'ací, de el deport, tradicionals. El deport i les festes no se porten més. Sí, jo les festes me les monta jo amb els meus amics. Clar. Com el que teníem ahir quan vosaltres heu arribat. Sí, sí, sí. Almorzar, paelles, dinars. Però jo en festes no. Una cosa que està molt lligada a les festes és l'alcohol. A mi m'agrada l'alcohol, però clar. De la meva manera. Sense passar-me. No perquè sí, que ja tinc prou en el que m'agrada, ja està bé. Tu, per tu, sí, vius a Nules, sí, la teva família... Sóc de Nules, i de Nules he d'estar que recorrer. Te preguntava per si has mantingut alguna relació en el camp. Sí, he continuat. Tinc dos horts i ara es porta un llaurador professional que es dedica a això i ell s'apanya. Per ell són els beneficis i són els gastos. I llavors continua, però vamos, jo ja m'ho he deixat. I tu estàs competint i de quan t'anaves a passar la brossa a l'hortet? No, quan competia ja no m'he portat els horts. Ja no m'es portava. Els últims 10 anys, bueno, al principi es portava, però jo no anava a fer faenes a l'hort. Me vaig deixar exactament el dia 11 de juliol de 1999. 11 d'agost. Me recordo perquè va ser el dia de l'últim eclipse de lluna. Ostres. Del segle XX. Mare meva. I aquest dia me vaig portar, vaig descarregar la motxilla del minor i vaig dir mai més en la vida. S'ha acabat. I se va quedar gravat perquè era el dia de l'últim eclipse de lluna. Que gràcia, mare meva. Que gràcia. Pues, bueno, no sé si tu vols aportar alguna cosa més, no sé. A banda de les qüestions esportives, no sé si qüestions més culturals o més de les tradicions, o si has tingut alguna cosa a veure o... No, tradicions no. Jo l'únic que puc dir és que ha sigut 40 anys de mestre i ha viscut... Bueno. He viscut en un absolutisme total, quasi com si fos fanatisme del deport. A mi m'han tret 6 melanomes i un carcinoma de la front, i és de tant de sol que he recibit, perquè jo no acabava a les 5 de l'esprà, ni a les 6 ni a les 7, fins que se feia de nit, que no podíem continuar tots els dies.
dissabtes de matí me anava al col·legi dels xiquets o corrents a la mar de nules, ha sigut la passió de la meva vida. Això, doncs, com tot en la vida, doncs, a poc a poc se va matisant i se va apagant, no? Però ha sigut un fijo. I ja t'he dit, jo, el meu era l'atletisme, no els serpes, és l'atletisme. Especialment el saltar i el correr. Mm. I això els meus alumnes han intentat inculcar-ho. De fet, van tindre diversos campions d'Espanya en aquelles èpoques, així del poble. Tot fruit, més o menys, dels jocs esportius. I clar, l'ambient, sí, l'ambient, un context, per això sí. No res, això. Pues molt bé, no te mereixem molt més, doncs ja està. Perquè portem 20-10 minuts. No, que faena teniu. Bueno, sí, però és una feina molt bonica, eh?